Hola companys, companyes, soc Rocío Pons i a continuació exposaré un conjunt d'idees, característiques i un recull de reflexions sobre els MOOCs, dels quals hem tractat al debat de la PAC 1 en l'assignatura Disseny i Gestió de Projectes de Learning. Comencem! Què entenem per MOOC? L'acrònim MOOC prové de l'anglès Massive Open Online Courses i els entenem com a cursos massius, oberts i en línia. Sorgeixen com una nova modalitat d'ensenyament i davant d'una demanda important de la societat. Activitats com foros, vídeos o debats donen forma a les assignatures. En Espanya, el primer MOOC en espanyol fou el Crit for You, dirigit pels doctors José Ramió i Alfonso Muñoz. Aquesta iniciativa va estar respaldada per la Universitat de Madrid, a la qual s'ha unit altres projectes. Per això, destaquen del MOOC que no té limitació en les matriculacions, pot ser seguit completament online i són de caràcter obert i gratuït. Així doncs, els cursos online clàssics que nosaltres coneguem han evolucionat, però quina és la diferència entre un MOOC i un curs online clàssic? Podem dir que la diferència radica en l'ús del coneixement col·lectiu que fan els MOOC per a resoldre qualsevol dubte que sorgisca entre els companys mitjançant mecanismes socials. Pel que fa a la qualitat del MOOC, no hauria de basar-se únicament en el nombre de matriculats. Els cursos online estan sobrevalorats i l'abandó de l'alumnat també és massiu. Generalment se sol pensar que els alumnes no ixen ben preparats, però en realitat molts estudis han constatat que no és així i que els alumnes són més organitzats i responsables en la feina. Alguns dels components típics del MOOC són els vídeos, el feedback i el learning. Ens referim a un format vídeo acompanyat d'altres documents i el feedback que sol produir-se gràcies a la pròpia comunitat d'usuaris que ho comenten tot a través dels foros, debats, etc. El fet que els alumnes es comenten els propis treballs enriqueix el coneixement i ajuda a plantejar-se o resoldre dubtes. El repte principal de l'educació actual inclou el fet d'establir una comunicació relacionada amb un temari educatiu amb gent de diverses parts del món. Dins del MOOC, per exemple, es localitzen molts participants de diversos llocs de la geografia. Amb això, pateix una transformació de la persona docent, que ja no és tan necessari dins del procés d'ensenyança-aprenentatge. Algunes pàgines web que oferten cursos MOOC són IDBX, Banc Interamericà de Desenvolupament. Per aconseguir la certificació, l'alumne hauria de pagar una quantitat reduïda de diners. A més, Coursera és una altra plataforma que oferta 112 cursos en línia i ha arribat a aconseguir 14 milions llargs d'estudiants. Els MOOC han hagut d'adaptar-se a l'evolució de l'era informàtica i a les necessitats dels estudiants. Això ha fet que es classifiquen i segons la seva metodologia d'ensenyança puguen ser CMOOC amb un enfocament connectivista, XMOOC basat en el conductivisme, BMOOC, un model híbrid i els novedosos SMOOC, que tot i ser massius van dirigits a grups més menuts de participants. Els CMOOC estan basats en el model connectivista, se centra en la participació i connexió dels estudiants més que en els continguts que presenta. El contingut es basa en lectures, vídeos i recursos educatius oberts i la comunicació dels estudiants es du a terme mitjançant foros, xats i videoconferències. Les avaluacions es fan amb tests d'autoavaluació de forma automatitzada. Els XMOOC estan basats en el model conductivista, centrats en el coneixement que es genera amb vídeos de curta duració realitzats pel tutor qui participa constantment i dona suport. El gran nombre d'estudiants fa que hi hagi autoavaluació i que es facin avaluacions peer-to-peer on els estudiants tenen l'oportunitat de retroalimentar les tasques dels companys. Seguint amb els XMOOC es caracteritzen per tenir desenvolupament lineal amb objectius molt definits i un model basat en l'autoavaluació i en la lliçó magistral. Aquests cursos consisteixen bàsicament en un conjunt de vídeos complementats amb un xat o foro. És per això que molts docents i professionals consideren que és com un programa de televisió o vídeos YouTube en directe o gravats. BMOOC està basat en el model cognitivista amb la intencionalitat de buscar noves formes de socialització. El contingut es presenta mitjançant vídeos instruccionals que poden ser comentats i sessions face-to-face amb el tutor, qui té un paper rellevant. La comunicació entre alumnes és de forma sincrònica i l'avaluació, molt semblant a la de l'XMOOC, també utilitza avaluació grupal. Finalment, els MOOC són els més novedosos. Es basen en el model comportamentalista. Com indica el seu nom, són cursos compostos per xicotetes comunitats d'usuaris i això fa més fàcil que es pugui concentrar en les característiques individuals de l'alumne i potenciar el face-to-face d'una forma més íntima i de confiança. Els CMOOC són ideals per a cursos en què l'estudiant busca reforçar un tema específic. Els XMOOC són ideals per a cursos sobre noves tendències, programació, tecnologia i generació de competències o habilitats.
Els BMOOC són útils per a cursos on es vulguin compartir tècniques o noves metodologies. I finalment els SMOOC són útils per a cursos sobre art i aprenentatge. Pel que fa a les avantatges diem que la innovació els fa mètodes capdavanters. El fet de ser massius ofereix un coneixement individual interessant, relacionat directament amb el feedback dels alumnes. Els alumnes, a més, estan més motivats pel format més atractiu i dinàmic, a més de la interacció social amb milers de persones interessades en el mateix que ells. Entre els inconvenients trobem el fet de no haver creat un model uniforme, els problemes de naturalesa ètica en el desenvolupament d'estos cursos, com pot ser, per exemple, el plagi entre els treballs dels alumnes, alguns problemes de caire tècnic i acadèmic i el fet que avui en dia les universitats encara no reconeixen crèdits acadèmics pels cursos realitzats. En un futur és obvi que l'alumne utilitza SMOOC per a formar-se, però els resultats basats en el col·lectivisme poden ser un problema perquè el professor no suporta el pes que suposa tants estudiants al seu càrrec. Actualment la Universitat Reglada ha inclòs els cursos e-learning en el seu ensenyament, de manera que això donarà prestigi als MOOC i podran ser accessibles per a estudiants de totes les edats i llocs. Pel que fa a la figura del professor no desapareixerà. És per això que el nou docent haurà d'estar preparat per a qualsevol canvi per tal de cobrir les necessitats educatives dels alumnes. Aquest canvi radica en l'actualitat, ja que la formació que s'imparteix als alumnes actuals és la base del futur docent. En aquesta última diapositiva vos deixo la webgrafia i per a concloure, els MOOC són una de les innovacions punteres que ens acompanyaran i evolucionaran al llarg del temps. Podem pensar que l'educació superior del futur heretarà mostres dels actuals MOOC. Anand Agarwal, profesor del primer curs MOOC, ens diu: creo que podemos trabajar con 1.000 millones de personas en todo el mundo y cambiar la esencia de la educación.